Bé, moltes gràcies. Jo crec que també faré un compartir pantalla i m'aniré cap aquí. Crec que ja l'esteu veient, sí? Gràcies per la invitació. Com deia la Pilar, estic content de venir, entre altres coses perquè sóc antic alumne de la casa i sempre és bonic veure que la universitat està donant voltes a aquests temes tan nuclears pels estudiants. M'han demanat que faci una presentació que sumi diverses coses, una mica a què està passant a fora, com això interpel·la les universitats, i potser hi haurà alguna de les coses que explicaré que seran una mica incòmodes, prengueu-vos-ho com una provocació per al debat. Jo volia començar plantejant una mica en la línia del que deia el Rafael Portland, que estem parlant d'un debat antic. De fet, hi ha aquesta imatge tan bonica d'un dibuixant de finals del segle XIX, just al tombant del XIX al XX, en què feia diversos dibuixos de com seria el món al cap de 100 anys. I aquest és un de com seria l'escola. I crec que és molt interessant perquè mostra el que han estat les dues aproximacions sobre educació. La idea de que l'educació és omplir un recipient o la d'encendre una flama, no? El Rafael Portland deia el coneixement no es transmet, no passa pel nostre cap al cap dels altres, no? Es construeix, però tenim l'apariència de que en realitat l'estem transferint. La idea, diguem-ne, avançadament tecnològica d'aquesta de transferència seria el que aquest dibuix marca. La idea de, home, hi haurà un moment en què podran baixar els continguts dels llibres al cap i, per tant, ja no serà necessari aquesta funció de l'educació. I, de fet, hi ha un escrit potent de Whitehead, aquest professor primer de Cambridge i després de Harvard, matemàtic i filòsof, en què deia aquesta idea de que si pensem que la funció educativa de la universitat és transmetre la informació, diu ell, cap universitat ha tingut justificada l'existència des que el segle XV es popularitza la impremta. I, per tant, ell diu, necessitem anar més enllà, necessitem aprofundir quina és la funció de creació de coneixement, que no sigui simplement la idea de el docent explica i l'estudiant apunta. Això és enormement actual per diverses coses. Una primera perquè els dos grans informes mundials sobre educació de la UNESCO, que és l'informe Faure i l'informe Delors del 72 i del 96 respectivament, ja plantegen aquest canvi, no? L'informe Faure diu, la concepció al 72, la concepció de la pedagogia tancada als límits de la instrucció transmesa ja està superada, perquè diu, el canvi tecnològic al 72 és massa accelerat per donar el que en diu coneixements definitius, sinó que hi ha d'haver una elaboració, una capacitat d'aprendre autònomament perquè el saber està en constant evolució. I, de fet, això lliga amb el que en podríem dir, que voldria veure si després en el debat hi entrem, amb la triple funció educativa de la universitat, que seria contribuir a la maduració personal i intel·lectual dels estudiants, dotar-los de competències pel seu desenvolupament professional i capacitar-los per contribuir a la millora de la societat com a ciutadans. La qüestió és com poder fer això sense que el coneixement esdevingui inert, diu Whitehead, sense que el clàssic exemple de al cap d'un any d'haver fet un examen, qui podria tornar aquest examen i reproduir allò que hi va posar? Com fer que aquest coneixement no sigui una cosa temporal que ens imaginem que ha quedat, però que en realitat s'esvaeix. I com capacitar, a més, aquests nois i noies que avui estan a les nostres aules en un món amb reptes globals sense precedent i amb una transformació tecnològica exponencial. Crec que això ens porta a un altre element molt clau que quan jo estava de Visiting Scholar de la Universitat de Nova York s'estava debatent fa 7 anys, que és fins a quin punt la universitat no ha acabat posant més èmfasi en l'acreditació que en la formació. És a dir, en el segell
de sortida del títol, més que no pas en l'experiència formativa. Això, als Estats Units, el debat era molt candent perquè deien, com que aquí les matrícules són molt cares, pot arribar un moment en què el grau d'acreditació de plataformes com LinkedIn per la vida professional puguin tenir un valor més gran que el que té la inversió en econòmica que té per un estudiant fer una carrera, que, com sabeu, en algunes d'aquestes universitats pot ser d'uns 30.000 dòlars anuals, no? I, per tant, el retorn d'inversió ha de ser molt gran. I aquí va una provocació. Fixeu-vos, el diari Ara, fa tot just 5 dies, reproduïa un discurs de graduació que possiblement heu vist perquè ha esdevingut molt viral d'un estudiant de la Universitat de Lleida molt recent. I aquest estudiant deia amb el temps t'adones que aproves assignatures sense entendre bé què fas. Repetim exàmens per tenir molta experiència i saber-ne aprovar un de similar. Molts estudiants han hagut d'apuntar-se a acadèmies al marge de la universitat, és un estudiant d'enginyeria, per poder aprovar una assignatura. Hem de pagar per aprendre a aprovar. Hem de pagar a fora per aprendre a aprovar a la universitat. I diu, només anem aprovant per tenir un títol i passar un filtre davant el món laboral. Tensió, formació, acreditació. El sistema, afegeix, no t'ensenya a relacionar conceptes ni a entendre el lligam entre les assignatures. Les aproves i no saps realment què has aprovat. I acaba dient, si ens ensenyessin a aplicar els conceptes que aprenem a les altres assignatures, no estaríem memoritzant o mecanitzant problemes sense sentit. Algú pot dir que això és un comentari anecdòtic, però a mi em sorprèn que les universitats no dediquin més esforços a demanar parer als seus antics alumnes sobre l'experiència formativa de la universitat. Què t'ha servit de l'experiència formativa? El que deia també Rafael, quin feedback formatiu, com l'avaluació t'ha donat feedback? Com t'ha servit això pel desenvolupament de les teves tres dimensions, la maduració personal i intel·lectual, la capacitació professional, les competències ciutadanes? No? I això em fa pensar en una paradoxa, que és la possibilitat d'imaginar-nos l'ensenyament universitari com una tècnica que ignora el coneixement. No? Quan nosaltres veiem, com aquestes dues imatges, el model d'aprenentatge en els últims 70 anys a la universitat, per no anar més enrere, el com es manté d'equivalent i ho comparem amb altres entorns, un de que és molt clar és el mèdic, això ho explica molt el Josep Aladi Baños, ara rector de la Universitat de Vic, veiem que en realitat malgrat que el coneixement sobre com aprenem ha evolucionat enormement, no han evolucionat al mateix ritme les pràctiques d'aprenentatge. I aquí em permeto posar-vos un exemple que és un article del diari El País del novembre del 2016. Fixeu-vos que en aquest article hi ha una cita d'un catedràtic de Sociologia de la Complutense, estic citant el text del País, que diu «En la universitat, en todo el mundo, la formación específica para docentes es ocasional y voluntaria. Yo estoy en la Facultad de Educación, donde algunos se sienten obligados a cubrir las apariencias, pero en la universidad lo importante son los conocimientos». Y afegeix, «Son los alumnos los que deben estudiar y aprender. La función del profesor es A. Decirles qué y dónde y B. Explicarles lo que no entienden». No lo es ni motivar ni hacer atractivos los contenidos. Aunque, claro, está muy bien si además lo hace, concluye. És a dir, la idea que Porlan explicava i que un dels participants afegia de la formació dels docents per fer docència, en la cultura universitària hi ha molta gent que s'imagina com una cosa totalment innecessària. I, per tant, tenim un tema de canvi cultural previ al canvi organitzatiu, que és fonamental. Deixeu-me que us afegeixi un altre article que va sortir exactament ahir al diario.es, de dos professors de la Universitat Jaume I de Management. No? Parlen, es queixen del canvi educatiu i diuen aquesta deriva pedagogista està impregnant el conjunt del sistema educatiu. I comença a parlar de teoria conspirativa, l'adoctrinament en valors neoliberals, ho impulsa l'OCDE, ho dirigeix el grup de torn, estigmatitza l'aprenentatge de continguts, desactiva la patència per l'orgull d'aprendre i afegeix les metodologies més tradicionals i d'eficàcia constatada, com la classe magistral, es denigren i tracten com a impostores.
I diu, i tot això malgrat que empitjoren els resultats de les proves PISA. Jo llegia aquest article i em sorprenia, perquè ells diuen que els valors neoliberals de l'OCDE són els que generen el canvi educatiu i per demostrar-ho posen les proves PISA que són de la pròpia OCDE. Hi ha un gran magma que està lligat a una cosa que torno a referir-me a la conferència anterior, al model didàctic implícit. Quan diuen les metodologies d'eficàcia constatada, no ens expliquen com les constaten. Està referit a una cosa enormement cultural que l'Adi Oms explicava tornant de la Universitat de Chicago el 1911, que és el que Oms deia el curanderisme pedagògic. Fer les coses com sempre s'han fet, perquè és el que nosaltres ens imaginem que és el que funciona. I això xoca amb el que ens expliquen les diverses maneres d'aprendre, no les diverses maneres que tenen les persones d'aprendre, les diverses estratègies, possibilitats d'aprenentatge. El Prakash Nair, en aquest llibre publicat per Harvard Education Press, explica que hi ha fins a 20 possibles modalitats d'aprenentatge en l'educació formal, inclòs la universitat, però que la majoria d'escoles, instituts, universitats estan organitzades físicament per un model, que és el model de classe magistral. És el que ell en diu espais cells amb vels, un espai en el que hi han de cabre tantes taules i pupitres com sigui possible, amb un sistema de campana que cada hora va canviant la persona que parla. El sistema de cells amb vels, diu, pot ser molt rellevant per un tipus d'aprenentatge, però tota la nostra estructura està muntada perquè a totes aquestes altres maneres o modalitats d'aprenentatge sigui difícil que es donin. No? I Portland parlava justament que un dels elements és canviar mobiliari, canviar espais, canviar horaris, no? I està vinculat a tot això. Deixeu-me anar ràpid a passar amb quatre idees. Una primera, el National Research Council dels Estats Units, que és l'Acadèmia de Ciències d'Enginyeria i la de Medicina, el 1999 va publicar l'estudi How People Learn, on comença a plantejar que el coneixement que tenim de com les persones aprenen ha d'impactar la manera com l'escola i el sistema educatiu està organitzat. 10 anys després, el 2010, el Centre per Recerca i Innovació Educativa de l'OCDE organitza, fa aquest estudi en què sintetitza el que en diuen 7 principis de l'aprenentatge basats en la recerca existent. La idea que el centre de l'aprenentatge són les persones que aprenen, no la instrucció. La idea que l'aprenentatge és de naturalesa social, és a dir, sobretot cooperatiu, cosa que sabem els adults perquè ho practiquem. La idea que la motivació i les emocions són part integral de l'aprenentatge, quan ens sentim vinculats a una disciplina, a una problemàtica, a una temàtica, és quan l'aprenentatge s'activa. L'aprenentatge va tenir en compte les diferències individuals, inclòs el coneixement previ. No significa això que personalització de l'aprenentatge sigui adaptar-se a cada persona, sinó que les estratègies d'aprenentatge han de donar resposta al conjunt de les persones que aprenen. La idea que l'esforç de les persones que aprenen és clau, però que això no vol dir ni sobrecàrrega, ni monotonia, ni por. Hi ha unes males pràctiques que s'imaginen que l'exigència passa per demanar coses als estudiants d'un nivell superior al que poden fer. Un clàssic és el filtre nefast que algunes enginyeries fan de posar matemàtiques molt per sobre de les que es necessiten, imaginant-se que això és un bon filtre d'entrada. La idea que l'avaluació contínua afavoreix l'aprenentatge i té com a objectiu que els que aprenen es regulin autònomament, és a dir, feedback formatiu. L'avaluació, com deia també Portland, ha de ser un instrument per l'aprenentatge. I, finalment, que aprendre és construir connexions horitzontals superant la divisió entre disciplines, llenguatges i entorns. Don Finkel, un professor americà, planteja també la idea de redefinir la docència i crec que ho fa d'una manera molt interessant. Ell diu, l'educació hauria d'aspirar a un aprenentatge de llarga durada que modifica per sempre més la nostra comprensió del món, aprofundint-la, ampliant-la, generalitzant-la i afinant-la. Crec que amb això tots estaríem d'acord. Però ell afegeix una advertència. L'aprenentatge és la finalitat i, per tant, la docència ha de ser un mitjà per arribar a l'aprenentatge. I, per tant, allò de constatada, la idea de que hi ha unes metodologies contrastades, s'ha de posar en tela de judici. Hem de veure si veritablement generem aquest aprenentatge. I ell afegeix una definició nova del que en podríem dir bona docència. Diu, la bona docència és crear les circumstàncies, les condicions, l'entorn, que condueixin a aprenentatge significatiu en els altres. La bona docència no és només
la capacitat de narrar, d'explicar molt bé. Això és una manera de generar aprenentatge, però això no és l'equivalent a bona docència. Si no es condueix aprenentatge significatiu en els altres, la bona docència no està sent, no s'està donant. No? I en això, el context de transformació social i tecnològica és clau. L'últim informe de la UNESCO del 2015, Repensar l'educació, planteja l'urgència de replantejar el propòsit de l'educació i l'organització de l'aprenentatge. I ho fa també redefinint el concepte de competències. Diu, si el coneixement és el sentit que donem a l'experiència que plega la informació que memoritzem, els conceptes que comprenem, les habilitats que practiquem, les actituds i valors que hem d'adquirir a través de vivència, hem de visualitzar les competències com la capacitat d'emprar aquests coneixements, informació, conceptes, habilitats, actituds i valors, en contextos específics. És a dir, les competències no són una cosa separada dels coneixements. Són la seva articulació, per tal que siguem competents en situacions reals i s'adquireixen a través de situacions pròximes a la realitat. Per això això impacta en la manera com aprenem. Hi ha un element afegit. Quan estem parlant precisament de com mesurem els aprenentatges generals, hem de tenir en compte la limitació que tenim amb els instruments d'aprenentatge. I en això hi ha un treball fet per tres acadèmics, en particular James Heckman, Premi Nobel d'Economia, catedràtic de la Universitat de Chicago, que és particularment important. Aquest estudi, publicat el 2014, ens explica que els instruments per mesurar els aprenentatges que emprem són molt limitats, que bàsicament avaluem coneixements memoritzats a curt termini i això proporciona molt poca informació sobre l'aprenentatge competencial, és a dir, sobre l'aprenentatge que va més enllà de la capacitat de respondre a l'examen que hem fet. No? I alhora, aquest tipus d'instruments per mesurar condicionen allò que cal aprendre, perquè el que es mesura esdevé l'objectiu de facto de l'aprenentatge. Amb un treball, amb un conjunt d'estudiants del doble grau d'infantil i primària, el percentatge d'assignatures que estaven avaluades amb examen o amb treball final, és a dir, per dir-ho així, amb avaluacions no competencials, era altíssim. I, per tant, un element molt clau, com també deia el rector a l'inici, era replantejar els mètodes d'avaluació, fonamental, perquè és allà on l'autoengany s'alimenta més, no? I ens imaginem que l'aprenentatge es dona. Això significa també visualitzar que la manera com mesurem els aprenentatges és molt simple, està molt vinculada a recordar fets, a comprendre conceptes, que és la part, diguem-ne així, menys complexa, menys rica i la que afavoreix més els que tenen retenció a curt termini i perjudica els que poden generar, les accions que poden generar aprenentatges més profunds i a llarg termini. Ràpidament, perquè ja ho coneixeu, com la transformació digital transforma com aprenem, com interactuem, les pràctiques del nostre entorn i com disruptivament ha transformat les pràctiques també de la docència universitària. Això està vinculat a la transformació exponencial de la tecnologia, vinculada, entre altres coses, al big data, al que estem en el moment de la història on més informació genera, més està a l'abast i més complex és gestionar-la, amb una derivada particularment important, que és la intel·ligència artificial i, en particular, l'aprenentatge automàtic, el machine learning, en què ens dona una transformació de moltes de les coses que fem, i això té una conseqüència molt gran. Això és una portada molt interessant del The Economist de l'any 14 sobre un estudi fet a Oxford el 2003, aquest programa sobre l'impacte del futur de la tecnologia, i bàsicament el que explica aquest informe és que en els pròxims en les pròximes dues dècades, la destrucció de llocs de treball per automatització serà enorme en unes dimensions que fins ara no existien. No era el venedor de bitllets d'avió, sinó coses molt més de nivell molt més qualificat. Informes jurídics, prescripcions mèdiques, elements de molta més complexitat gràcies a aquest machine learning i a molts altres elements de la transformació digital. Estic mirant aquí el cronòmetre per no passar-me dels 20 minuts. I això
ens porta també aquests dos informes, el del 2016 i el del 2020 del Fòrum Econòmic Mundial, en el que es necessita avui, en les competències que generen. No? Fixeu-vos les 10 competències requerides el 2025. No? Pensament analític i innovació, aprenentatge actiu i estratègies d'aprenentatge, capacitat de resoldre problemes complexos, pensament crític i anàlisi, creativitat, lideratge, resiliència... tots aquests elements són elements que hauríem de pensar en quin moment, no de manera casual, sinó de manera organitzada, es donen en l'aprenentatge dels nois i noies que hi ha avui a la universitat. Això s'hi afegeix als objectius de desenvolupament sostenible. El 4.7 explicita que cal desenvolupar les competències per donar resposta als reptes globals i afegeix en aquest document molt interessant sobre l'educació pels objectius de desenvolupament sostenible que això requereix un canvi de l'ensenyament a l'aprenentatge, no? Una pedagogia transformadora orientada a l'acció, que fomenti l'aprenentatge autònom, la participació, la col·laboració, l'orientació a problemes, la interdisciplinarietat i la transdisciplinarietat. Això val tant per l'escola i l'institut com per la universitat. Canvia l'escenari educatiu i aquesta transformació radical afecta l'aula, la pedagogia, l'autoritat del docent i els processos d'aprenentatge. Això genera resistències, perquè és com si el món, que per nosaltres era el món de la seguretat, i per això us he posat aquest article del diario.es d'ahir, genera un pànic i genera reaccions negatives. Per això és molt important la jornada que estem fent, perquè necessitem visualitzar que això no és una moda, no és una casualitat, és una resposta a, com diu aquest informe de la UNESCO, l'augment de la disponibilitat de l'accés a diverses fonts de coneixement i la capacitat de tenir noves maneres tant d'accedir a la creació de coneixement com de donar resposta a la realitat d'avui. Fixeu-vos, per exemple, això és una notícia de la BBC de l'octubre passat, d'aquest octubre del 2020, sobre la creació de la London Interdisciplinary School, una universitat privada creada amb finançament del govern americà en què no existeixen assignatures. És tot totalment amb una lògica interdisciplinar. Això és una notícia d'aquest abril, de fa 3 mesos, de l'MIT, d'aquesta Task Force 2021 i més enllà, en què explica un dels 5 grans punts el revisar l'educació que es dona a la classe. No? Transformació, diu, hem de veure com les tecnologies digitals afecten la pedagogia, veure les oportunitats per incorporar experiències d'educació més vinculades a l'entorn, com articular tot aquest tema dels espais, no? L'aprenentatge fora de les aules, com es transformen les classes, com es transformen els espais acadèmics, i afegeix en el punt 3 incrementar la intensitat del que seria l'aprenentatge i la formació holística, nosaltres en diríem global, és a dir, que va molt més enllà del trencament amb disciplines. El que ja sabem en l'àmbit de la recerca, que cal trencar la frontera entre disciplines, també s'ha de donar en l'àmbit de l'aprenentatge. No? A Catalunya, fa uns anys, el 2017 es va crear el programa Margalida Pomes per la millora de la docència i l'aprenentatge. Crec que en aquests anys hi ha hagut diversos accidents que han dificultat que això tiri endavant. Jo crec que hi hagi rectors com el propi Baños a Vic, com el rector Guàrdia a la Universitat de Barcelona, el rector Amat a la Universitat Pompeu Fabra i altres que estan compromesos amb aquest canvi, també pot promoure això. Aquest canvi no pot ser un canvi que només es dona a una universitat. És un canvi cultural que requereix de molt aprenentatje creuat, requereix de molt esforç, és un canvi que requereix de compromís de cada una de les universitats, però de treball conjunt. I això també lliga amb el que s'està plantejant a nivell mundial. No? L'Estefania Giannini, antiga rectora de la Universitat, antiga ministra d'Educació i Universitats italiana i ara directora general adjunta per l'Educació a la UNESCO, ens deia el 2019 al High Level Political Forum que cal un canvi de paradigma de com ensenyem i aprendre, i això vol dir transformar l'educació, innovar i donar suport als docents. Pel mig passa el Covid i amb aquest informe amb el que acabo a l'Education During COVID-19 and Beyond, el secretari general de Nacions Unides deia tenim l'oportunitat generacional de reimaginar l'educació. Però això significa, i també va per les universitats, invertir en infraestructures,
i en alfabetització digitals, evolucionar cap a aprendre com s'aprèn, allò que dèiem de que l'ensenyament no sigui una tècnica que dona l'espatlla al coneixement de l'aprenentatge, i revitalitzar, posar al dia l'aprenentatge al llarg de la vida. I crec que aquí m'aturo i obro la conversa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Ballori. Si voleu, doncs podem començar ara el torn de paraules. Tenim uns 10 minutets, més o menys. Podeu fer les preguntes a través del chat o si alguna persona interessada li puc donar la paraula. Bé, mentre que s'animen, perquè tenim més de 300 persones connectades, segur que hi ha alguna persona que té, donen les gràcies per l'exposició, una exposició molt clara, amb molts reptes per endavant. I a mi m'agradaria que ens expliqués una miqueta més. Hem parlat d'un canvi cultural que és previ al canvi organitzatiu, no? Eduard, aquest canvi cultural, hem dit que aquesta jornada serveix com un punt d'inici, no? De començar a pensar i a reflexionar sobre cap on volem anar, no? Què més coses, no? Des del teu punt de vista, com a canvi cultural, doncs hauríem de fer, no? Com a universitat. Mira, jo ara estava mirant a la part de questions and answers del chat. Hi ha dues entrades d'un anonymous attendee, una persona anònima. I diu, tendències en educació superior només parlava anècdotes, són trivialitats, plenes de referència als Estats Units, una broma. Bé, jo crec que això és un magnífic exemple del problema de canvi cultural. O sigui, cito un informe de l'Acadèmia Científica d'Estats Units, cito els documents de la UNESCO, que és l'Agència de Nacions Unides, sobre cultura, ciència i educació. Cito la OCDE, el Centre d'Innovació i Recerca Educatives. Però la resposta és, tot això són trivialitats. Jo crec que el millor que pot fer la universitat és posar sobre la taula el coneixement. O sigui, ens trobem, com explicava l'Adi Homs el 2011, en què el curanderisme pedagògic, la idea de mi sempre m'ha funcionat, té tanta força que impregna tot el debat. Perquè si jo tota la vida he donat les classes d'aquesta manera, a mi què m'han de dir de competències que no sé ben bé de què estan parlant? Això és un problema dels de didàctica. No? I aquí s'afegeix un altre element que John Dewey, aquest professor de Chicago i després de Columbia, explicava d'una manera molt brillant. Ell deia que l'educació és un procés actiu i constructiu, ningú en dubta en la teoria. El problema és que es diu i no es practica. Perquè el gran problema que tenim en la teoria és que la teoria s'explica, no es viu. I, per tant, tenim la paradoxa que expliquem allò que no practiquem. Per això és fonamental, primer, que el canvi cultural parteixi de que el que està fent la Universitat de Barcelona no és una ocurrència, no és una cosa de que el nou equip rectoral de cop i volta li ha passat pel cap. És una cosa basada en el coneixement. Teniu aquí gent com el David Bueno, que ha estat treballant enormement per fer difusió del coneixement que hi ha de com les persones aprenem. El canvi cultural requereix de trencar el negacionisme, que jo crec que és una cosa molt impactant. Però és impactant, però no és tan estranya. Jo parlava amb el vicepresident de MIT i ell em deia, escolta, quan nosaltres estem promovent el canvi, fa més de 10 anys que l'MIT té un programa per transformar el seu model educatiu, nosaltres partim de la base que els nostres catedràtics es visualitzen com els millors catedràtics de tecnologia del món. I, per tant, quan nosaltres els diem que han de canviar la manera d'aprendre, ens diuen, però què m'estàs dient? Jo sóc el millor del món. Per tant, necessitem un acompanyament. No es pot entrar en la lògica de el que tu estàs fent és dolent. Hem d'entrar en una lògica d'acompanyament i de formació. Però a la vegada que es visualitzi que el que planteja la universitat respon al coneixement. La universitat no pot ser la casa del desconeixement o del negacionisme. Tot s'ha de poder contrastar, però s'ha de poder contrastar amb dades reals. Per això, entrar en models avaluatius profuns, que és el que explica Heckman, és tan rellevant.
Moltes gràcies. Per aquí hi havia algun comentari també que feia referència, no?, en aquest canvi cultural. Doncs parlava de que, no, que si no seria la formació continuada, no?, que és una de les coses que has mencionat, a part de l'acompanyament també important, no? Nosaltres som una universitat, com saps, presencial. Hem après moltes coses, no?, durant aquest temps de pandèmia i postpandèmia, no?, però hi ha coses que han vingut per quedar-se, no? Tu com visualitzes la Universitat de Barcelona d'aquí a 10 anys? Com la veus? La reflexió que feia abans de LinkedIn és una reflexió que a nosaltres ens afecta menys que als Estats Units. La idea de si avui la gent ja no se'n va a una agència de viatges i se'n va a Booking per mirar quin és el lloc òptim per allotjar-se a Estambul, o se'n va a Airbnb per veure a on llogar un apartament a la Puglia, i ho fa bàsicament lligat a les recomanacions de persones que estan reputades perquè tenen unes valoracions X, ens podem imaginar que d'aquí 10 anys el que digui quines competències tens sigui també una aplicació d'aquest tipus? La resposta és que sí. Llavors, aquí el gran problema és si la universitat s'adorm. Això vam fer una sessió fa pocs anys en el programa MIF amb un catedràtic de la Universitat de Nova York, amb el Jim Fraser, i deia, la universitat, parlava bàsicament dels estudis d'educació, però crec que és generalitzable, s'adorm en el monopoli de l'acreditació. Però aquest monopoli no té per què estar per sempre. I per tant, jo diria, la Universitat de Barcelona té una enorme dificultat i una enorme responsabilitat i una enorme oportunitat al mateix temps. Perquè el ser la universitat de Ghana del país i el ser una universitat molt gran, la gran dificultat és que gestionar el canvi és enormement complex. Té una enorme responsabilitat perquè la gestió del canvi a la universitat pot ser brutalment rellevant pel conjunt del sistema. I té una enorme oportunitat, perquè això li possibilita no parlar del que va ser, sinó esdevenir referent en el que la formació universitària hauria de ser, no? I això inclou diverses coses, ho explicava la Maria Rosa, amb qui ens coneixem de fa molts anys, visualitzar el que ha passat en l'entorn Covid, aquest aprenentatge híbrid, en realitat ha sigut accidental, però que hem d'introduir una lògica d'aprenentatge híbrid en la normalitat, no en l'excepcionalitat, i que aquesta hibridació ha d'estar vinculat de què és, a on és el valor afegit real que avui pot aportar la universitat i què és el que no. Deixa'm que em posi un exemple, que potser us sonarà una mica raro. Hi ha una startup a Barcelona que ha creat amb intel·ligència artificial uns procediments que possibiliten que quan tu vas a una conferència en la que tu prens uns apunts i al cap d'un mes ja no te'n recordes qui va dir què, excepte els apunts que tu han pres, no? Ells el que fan és filmar en conferències les intervencions dels conferenciants amb un sistema de reconeixement de veu, es transcriuen i creen un sistema d'indexació. Tu pots veure exactament quan han dit la paraula X o el concepte I en qualsevol lloc i fins i tot pots acabar fent amb intel·ligència artificial que et facin com una mena de resum o un esquema de la intervenció. I això tu ho pots veure al cap de 2 anys, no? I jo em preguntava, no podríem transformar les famoses classes magistrals que no són magistrals, que ja sabem de quines parlem, les classes magistrals que reprodueixen exactament un llibre de text, no les podríem transformar en aquest format? No et podries imaginar que d'aquí 5 anys a la Universitat de Barcelona les classes magistrals que reprodueixen llibres de text que no són veritablement magistrals fossin uns instruments que l'estudiant pogués visualitzar quan vulgui, sintetitzar, veure-la, revisar-la, en comptes de dir-li vine aquí a l'aula i dedica el temps del catedràtic o la catedràtica més el temps de centenars d'alumnes a una cosa de poc valor, i en canvi posar el valor a la mentorització, la tutorització, al treball pràctic, a l'acompanyament. Quan parlo una mica de plantejaments de futur em refereixo a això. Fem una darrera pregunta, perquè ja estem uns minuts fora del termini, i ens pregunta el Julià si coneixes alguna experiència externa, internacional, sobre aquest acompanyament de la formació del docent i permanent. Pel que jo conec,
tot això està funcionant universitat per universitat. No hi ha accions de sistema. Jo vaig participar, en aquell moment col·laborava amb l'Arcadi Navarro, que era el secretari d'Universitats i Recerca, a l'hora de promoure que es creés el programa Margalida Comas, i l'objectiu era exactament això. Trencar la lògica de que cada universitat faci el que bonament pugui. I jo crec que el programa Margalida Comas no té gaires comparacions. Perquè la lògica de cooperació col·laboració de les de cooperació competició de les universitats porta a que el treball educatiu es visualitzi com un asset, i com que és un asset, ningú acaba de compartir molt el que està fent. Jo tinc el convenciment de que això és que això és un error. Ho és en la lògica d'universitats aïllades, ho és encara més en la lògica de la universitat pública. Ho és en la lògica de les universitats aïllades, perquè el repte és tan gran que no és possible fer-hi front de manera aïllada. El tipus de formació que es necessita. Un exemple tan clar com el que es posava en la conversa anterior, no? El visualitzar com s'articula els incentius a la docència per crear un paral·lel a la recerca, no? Gent que està fent, que la seva carrera universitària està dedicada a crear estratègies d'aprenentatge veritablement rellevants, que saben que això ho fan a costa del seu desenvolupament professional. Això és demencial, és un incentiu negatiu, no? I això ho pots fer com a universitat, però això ho has de fer com a sistema. Això l'ACU ha d'establir. La Secretaria d'Universitats i Recerca, ara la Conselleria de Recerca i Universitats ho ha d'establir, no? Però, a la vegada, necessitem un sistema en què cada universitat pugui experimentar i desenvolupar coses i aprendre de manera creuada. Per tant, en aquest sentit, crec que un element clau, precisament, és la meva invitació és que el que està fent la Universitat de Barcelona alimenti, a més, una nova etapa del programa Margalida Comas. El Margalida Comas necessita ser realimentat i necessita tenir impacte no només en l'acompanyament voluntarista dels que volen fer canvis, sinó també en la creació de canvis estructurals, d'incentius, de flexibilitat en matrícules, d'organització, etc. I un element afegit, perquè hi havia una pregunta que algú feia sobre el Josep Vidal sobre el tema de medicina, és que és veritat que exàmens com el MIR o com la pròpia selectivitat acaben sent condicionants de com s'aprèn a medicina o com s'aprèn al batxillerat. Ara bé, tant la selectivitat com el MIR estan evolucionant perquè ja es visualitza que el que diu Heckman és un escàndol tan gran que estem tenint sistemes de curt termini. Nosaltres sabem perfectament que al cap d'un any, si agaféssim les persones que han fet la selectivitat o que han fet el MIR sense estudiar, no traurien la mateixa nota, cosa que vol dir que estem fent un examen estafa. Quan tenim aquest model d'exàmens, impacta en l'aprenentatge anterior. Ara bé, universitats com la Universitat de Girona, que van fer una aposta per medicina radicalment diferent, tenen resultats en el MIR molt bons. També els ha tingut la Universitat Pompeu Fabra treballant amb l'autònoma, no? I el mateix passa amb batxillerats competencials. Cosa que significa que l'aprenentatge de retenció a curt termini condiciona l'aprenentatge en els entorns on el canvi cultural no es dona. Però les bones estratègies d'aprenentatge també capaciten per respondre models avaluatius antics. Per tant, ens cal canviar aquests models avaluatius tant perquè no capturen l'aprenentatge profund que volem generar, com perquè impacten a aquells que no han donat prou voltes i que encara estan en el xip cultural antic d'imaginar-se que el que sempre hem fet és el que funciona, perquè l'objectiu del batxillerat és fer la selectivitat o l'objectiu de medicina és fer el MIR. Però jo crec que més enllà d'aquest canvi, hem de visualitzar que els aprenentatges profunds serveixen i van molt més enllà, com explicava amb aquest marc de la universitat que han creat a la Universitat d'Iowa, aquest marc d'avaluació, per generar aprenentatges molt més profunds que són els necessaris avui, que són els que generen capacitat d'aprenentatge actiu. Aprendre, aprendre vol dir que tu tinguis instruments per aprendre quan no estiguis en un entorn d'educació formal, i d'aprendre al llarg de tota la vida, que significa que tu tinguis instruments per poder donar resposta a les circumstàncies noves que es donen en un món canviant, en un context amb transformació tecnològica exponencial.